Vídeo de resposta a aquest vídeo de fa uns quants dies. Sabies que tot i disposar de diferents tipus de nebulitzadors, alguns de més silenciosos, seguim fent servir els sorollosos per a preparar el teu pulmó per a treure mocs? Tenim 4 raons. 1. Les mascaretes o les pipetes que fem servir amb els nebulitzadors tipus jet perden menys nebulització. És cert que els nebulitzadors ultrasònics o de malla són més ràpids, però encara ningú ens ha dit que sigui millor que siguin més ràpids. I és que tenim la sensació que si nebulitzem una miqueta més d'estona i ho fem més lentament, és com si tinguéssim més mobilitat de mucositat després, perquè d'alguna manera tenim més temps aquesta sal activant els canals de sal de iode que ens ajuden a desenganxar el moc de la paret bronquial. Raó número 3. Tema d'higiene. Aquí, quan esteu agafant aquest dispositiu després no el podem desinfectar completament. Hi ha ranures, hi ha racons que no es poden netejar del tot. En canvi, dispositius com aquests sí que podem netejar-ho tot a tope. I fins i tot, dintre de la mateixa família, si hi ha diverses persones que necessiten nebulitzar-se, aquí passa el mateix. Hi ha certes zones, a vegades costa d'aconseguir un recanvi de la part que realment s'ha de netejar. Llavors, en canvi, amb els tipus jet podem tenir diferents kits per a cada persona. I 4. La malla s'acaba obstruint amb molta sal. Aquí no hi ha problema, l'aigua amb sal va sortint i la sal va passant per aquí i no hi ha problema. Però en els nebulitzadors tipus malla, l'aigua ha de passar a través de la malla i hi ha part d'aquesta sal del líquid que hem posat en el nebulitzador que va taponant a poquet la malla. I per tant, encara que siguin molt ràpids, de vegades notem com van perdent poder de nebulització. Digue'm a comentaris quina és la raó que t'ha impactat més. Salut i inspira't!